Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Benvinguts un altre dia més al canal, el millor canal de les obres del Camp Nou. Quasi ja anem despullats amb la calor que fa aquests dies per Barcelona. Sí que és veritat que ens ha cuidat una mica el temps, però això ens és igual. Aquí estem per veure el resum de les obres del Camp Nou i avui portem moltes novetats, perquè setmana rere setmana, això sembla que no, però està agafant una velocitat esfereïdora. Veurem des de la part de tribuna, des del mirador, com estan col·locant el terra, ja ho veureu, és molt divertit, com estan col·locant tots els rodets de material impermeabilitzant, d'acord? Ho veurem també des del balcó, veurem tota la part del pàrquing, que és una passada. Han col·locat escales per accedir des del carrer de Maternitat, ja ho veureu també, ja les tenen enllestides. També estan col·locant terra per anar col·locant els Lamborghinis tal com aquests. Com veieu això d'aquí, doncs probablement serà molt similar per la zona contrària. Ja ho veureu, probablement posi una foto així en edició, a veure si em dóna temps. I moltíssimes coses més, així que, com sempre, mil gràcies per estar a l'altra banda de la pantalla. Relaxa't, gaudeix d'aquest vídeo. Jo crec que avui també sortirà un vídeo bastant llarguet, encara no tinc ni idea perquè encara l'estic gravant, però és molt i molt, bueno, aporta moltíssimes coses. Segur que sí. I si no, em deixeu un comentari i em dieu, m'has estafat. Cap problema, jo us estimo moltíssim a tots. Seieu-vos, prepareu-vos pel vídeo. Moltes gràcies per donar-li like a aquestes coses. I va, som-hi, ara sí ja, comencem des del balcó. I ara sí, aquí estem una setmana més, des de les alçades. Aquesta setmana ens ho haurem de currar, ho haurem de fer bé, perquè no sé si la següent setmana podrà haver-hi vídeo. Està complicat. Potser ens agafarem una setmaneta de vacances per poder anar a gaudir també, anar a gaudir de les vacances, desconnectar, tornar amb més forces que mai. Així que anem. Va, som-hi, anem amb les novetats. Comencem amb l'estructura, que molt sempre us queixeu de que ens centrem molt en el pàrquing. Doncs també per la part llunyana de l'estructura, a veure si des d'aquí ho veiem, anem a començar per la tercera graderia i anem a intentar començar per Gol Nord. Després, quan hi donem voltes, ens hi fixarem més, però si mirem a través per la part superior d'aquestes encavallades, veieu com tenim aquells treballadors. No podem fer més zoom, però bueno, ja n'hi ha prou. Veiem com hi ha treballadors a la part del Gol Nord, a la zona inferior de la tercera graderia, que també li estan donant canya, per la part del Gol Nord. La veritat és que estan treballant al voltant de l'estadi molts treballadors. Per ser l'època que és, estarien al voltant d'uns 800.000 treballadors i es veu molta diferència quan han de fer alguna actuació en concret a la part del voltant de l'estadi. Doncs bé, a aquestes alçades, a totes hores de la nit, veiem gran quantitat de treballadors per allà, tal com veiem. Per on caminen encara són panells de formigó que no hi han fotut mà, d'acord? Que no han col·locat la ferralla i quedarà bastanta estona, encara uns quants dies o setmanes per començar-la a formigonar. Anem movent-nos cap a la part de tribuna i anem veient com per poquet sobrepassem les encavallades de Gol Sud i podem veure com a Gol Nord tenim bastants treballadors per la part superior, per la part del segon mirador, d'acord? On veieu tots aquests treballadors encaixant panells, perquè veieu que estem mirant a l'altra punta de l'estadi i també hi ha gran número de treballadors treballant a gran alçada. Després, per aquesta zona aquí, de fet aquí tenim un dels que està revisant que tots els punts d'unió de les encavallades els tinguem llestos. I és que és això, en qüestió d'unes setmanes hem aconseguit col·locar totes les bigues, tots els pilars, anar ajustant tots els punts d'aquest contorn d'encavallades que formarà l'estructura d'escaires que donaran pas al tercer mirador. Escaires que ja hem anat col·locant. Acabarem de fer un cop d'ull cap a la part del córner que teníem més endarrerit. De fet, si mirem a través de l'estructura, veiem aquesta zona baixa
per la part de tribuna, on tenim col·locat els panells de formigó, però encara no hi han ficat mà amb la ferralla. Continuem tirant per anar veient com arriba i ja veieu, tot aquest tram, l'angle pràcticament de 90 graus que podem fer des del córner de la gespa, que ja la tenim col·locada. Després, quines ganes, després a veure si quan anem a la part del mirador la veiem, que ja quan passa de ser estiu a hivern, quan passa primer per la tardor, òbviament, hi ha un moment que canvien l'horari de tribuna i és una mala passada, perquè acostumats a l'horari d'estiu, arribes allà a les 6 i pico i t'ho trobes sempre tancat. I ara és com que m'ha quedat el trauma, avui per exemple ara són les 5:43 de divendres, m'ha quedat el trauma de que cada dia que vaig a gravar, quan està arribant a les 6 és com, pressa, pressa, no arribaré al mirador. I que no passa res. Que no passa res quan és estiu, però ja ens hi trobarem. Ja quan us faci el primer vídeo que ens trobarem amb el mirador tancat, ja tornarem al drama. Doncs bé, veiem com aquesta àrea més central de Gol Sud encara tenim tots els panells de formigó. L'altre dia estaven aquí amb unes vares acabant d'ajustar i de col·locar tots els panells a puesto, però sí que és veritat que no veiem panells encofrat per enlloc, ni ferralla acumulada, no veiem res de res. I això fa pensar, com a mínim, que no és un objectiu donar-li prioritat a aquesta part del segon mirador. Aquí ja veiem com sí que comencem amb una altra zona formigonada a partir de la meitat, pràcticament, cap a la zona del lateral. Ja ho tenim formigonat, tenim plataformes elevadores, encaixant totes les bigues. Estan fent una feina titànica durant tots aquests dies per anar encaixant totes aquestes bigues a l'estructura. De fet, ara mateix crec que estaven muntant aquesta d'aquí en diagonal. Estaran muntada i estaran, suposo, acabant d'encaixar o acabant de col·locar totes les unions pertinents amb el pilar, amb aquesta H doble. Espectacular. Aquí també ja veiem començar a veure treballadors. I això és el que comentàvem, han col·locat totes les encavallades on aniran muntades els escaires. Què estem veient a continuació? Els escaires on romandrà el tercer mirador, Mireu les dimensions. Jo crec que a mesura... Això ho podem mirar fàcilment als planos, però és més divertit fer conjectures, però jo diria, no sé, em dóna la sensació que cada nivell és més ample. Veieu? Mireu, el primer mirador, per exemple, arriba fins 2/3 del que ocuparia la grua. Aquí ja veiem com arribem pràcticament a la dreta del tot de la grua. Un 8è, direm, per ser més exactes. I aquí ja quasi ens cruspim totes les dimensions de la grua. Doncs dona la sensació que els escaires del tercer mirador encara són més grans que els del primer i els del segon. Si ho sabeu, deixeu els comentaris, ja sabeu que me'l reviso cada setmaneta, depenent del dia, uns dies abans, uns altres dies després. Doncs així tenim la part superior, aquí heu anat veient, i la quantitat de treballadors que tenim, si us fixeu també, està formigonat pràcticament fins a Gol Nord. Allà camina un treballador i, de fet, els caps de setmana, com han de resar, per aquí tenien una font, diria. Per aquí al mig hi havia una font d'aigua, no sé per on queda ara. Ja l'acabarem trobant, Veieu, quantitat de feina que estan fent a la vegada per diferents fronts oberts de l'estadi. Així tenim el tercer mirador i la part del... el tercer i del segon mirador per la part interior. Per la part interior del primer mirador. Com estan ultimant tot, com ja han començat a separar espais també.
Veiem els punts dels pilars, totes les bastides i l'estructura necessària per formigonar la part baixa del pilar, on romandrà també part de la segona anella VIP. Aquesta anella VIP disponible per a empreses i que ja porta venuda, no sé, un any. Des que havíem de tornar per primer cop a l'estadi, porta venuda ja la segona anella VIP. I sembla que hi ha moviment, Ja, com a mínim, no sabem si és un treballador tallant material per anar-lo a portar a una altra banda, però ja ens agradaria tornar a veure moviment aquesta segona anella, on ja fa molts i molts dies que hi ha col·locat aquest forjat col·laborant metàl·lic més lleuger que el de formigó i que ha d'aguantar molt menys pes. Mira que pot venir gent grossa, però ens entenem, no? És la zona d'empreses, aquí no ha de passar gaire gent, no hi haurà molt moviment. I clar, tota aquella zona donarà a la part de l'estadi, estaran les habitacions, molt probablement siguin alguns palcos d'aquests que seran més amples. Ja veieu que hi ha el forjat metàl·lic col·laborant i poqueta coseta més. Ja comencem aquí amb el síndrome de Diògenes acumulant material. I tot i així encara queda perquè tornem. Però sí que és veritat que, algunes actituds ja les hem de començar a agafar per anar emmagatzemant el material aquí dins i que ens acostumem. Encara que ja veurem com està això. Això està avançant molt i molt ràpid, a part del segon nivell, i suposem que a la que comencin a tenir llesta la part superior, aquí començaran a deixar tot el material. Així tenim la segona part de l'estructura i anem a repassar ràpidament la part de la primera estructura. Ara sí. Nuclis de mobilitat. Pràcticament tots els nuclis de mobilitat ja tenen escales, des del primer fins l'últim. Després, quan baixem al carrer, estiguem donant la volta al voltant de l'estadi, ens anirem fixant en tots els nuclis de mobilitat, a veure si veiem algun que no té escales, o si vosaltres en sabeu d'algun, doncs ho podeu deixar, escrit. I ja veieu també a la 0,5 com van. Ho posem a una vista un pèl més gran, així anem veient-ho tot. I la 0,5 també tenen ja bastanta part construïda d'aquesta separació d'espais que han d'anar fent a poc. I mireu també la d'escales que tenen acumulades tant a l'esquerra com a la dreta de la imatge. Estic baixant una mica la càmera perquè si no em quedaré una mica tonto d'anar fent puntetes. Ara sí. Aquí tenim aquestes escales on van col·locant les davant dels nuclis de mobilitat corresponents pràcticament i les estan agafant i mireu, la supergrua com en té ara mateix una d'aquestes agafades qual calçot preparat per introduir-les a l'interior i després encaixar-les on toca. Si us hi fixeu, tenim una plataforma elevadora controlant que vagi recta, que no piqui cap a cap cantó. Després tenim una altra pasturejant l'escala, agafant aquesta veta per poder moure la càrrega cap a la direcció on vulguis. I un cop la comencin a introduir per l'orifici, doncs aquí tenim més gent, més treballadors, fet aquest casco groc que veiem a darrere d'aquest pilar petit, ara ja l'hem deixat de veure, però ja tenim un treballador, aquí en tenim un altre, avall tenim un altre, en tenim diferents disposats, preparats per veure on posen l'escala. Aquest està enfadat, aquest abans ha tallat una de les peces molt importants a col·locar i ara li han dit que li ha quedat malament. I perquè veieu, perquè veieu la pressió que hi ha a l'obra, que a la mínima que algú
alguna tasca no et surt com volies que et sortís, ja ve el daltabaix i la tarda a la merda, tu. I esperem, o potser, el que passa és que avui agafa vacances. I li sap greu perquè quan portes molt temps treballant en un projecte i just has d'agafar vacances, dona aquesta sensació que s'acabarà malament, no? Potser està trist. Ell havia demanat que no volia fer vacances, però li han donat les vacances i està trist perquè veient el que hem vist en altres punts de l'estadi és molt probable que li liïn la feina i després l'hagi de tornar a fer. Però bueno, tots ens solidaritzem amb ell, esperem que la família li doni suport i tots vosaltres segur que també, home, doneu-li suport aquí al xat del vídeo. Va, continuem seguint el calçot, on el tenim? Aquí ja l'hem introduït, veieu com va baixant, a poc va girant l'estructura i així hem anat col·locant una a una. M'estic parant més perquè aneu veient també alguna de les aplicacions com van introduint aquesta peça a poc i com van revisant a cada pis que no engalti contra res. Doncs bé, continuarem repassant la zona central, que de fet ja l'hem repassada, estàvem repassant la zona baixa, i ens hem quedat en aquesta zona on tenim diferents tanques que encara no han col·locat, moltes escales on ja hem vist que estan introduint a l'interior dels nuclis de mobilitat, com comentàvem, la majoria, o tots d'ells ja, amb escales col·locades, encara que sigui en els estats primerencs de la construcció, de la part baixa. I mireu aquest toll d'aquí que m'està fent mosquits. M'entren... que hi ha un niu de merda aquí dels bons, eh? Això ja ho pots llançar, eh? El ferrot de baix ja el podeu llançar. Me'l poseu nou, sisplau. Doncs veieu com han deixat una gran diferència de separació entre l'estructura inicial i la part del pàrquing i és probable que sigui exactament pel que estan desenvolupant a la part de la cantonadeta de travessera de les Corts amb el carrer de Maternitat. Veieu quina quantitat de terreny han ja escampat, veiem com fins i tot, això que sembla perquè hi col·loquin un fanal, o no sabem ben bé el que hi col·locaran, però bueno, anem a l'interior del nucli de mobilitat, a veure si es veu alguna coseta, si són capaços. Mireu com va entrant l'escala, a poc ja la van introduint i ara sí que serà el moment de pasturejar-la correctament per introduir els pius de l'estructura a la part baixa de l'escala. I així, una a una. I més val que l'agafis bé, l'altre dia vaig veure un que l'havia agafat del revés, perquè clar, la part baixa ha de ser una i la part alta ha de ser l'altra, la del darrere, la del darrere. Llavors l'havien lligat del revés i l'havien fotut i havia arribat avall i l'han tornat a treure, l'han tornat a deixar a terra, li han canviat el sentit i l'han tornat a pujar. Doncs aquí veieu ja com estan introduint l'escala. Com totes les feines d'una obra, tedioses, el nostre amic ja està més animat, està enviant àudios amb la indignació que porta, ja ha passat el dol com a mínim, ara està passant l'etapa de l'acceptació. A poc. Doncs bé, tornem a la part del pàrquing, ja veieu quanta terra han llançat al voltant de les escales, dels pilones on aniran els fanals, i això per què és? Doncs probablement perquè sigui per anar col·locant llambordines, per anar col·locant unes planxes de pedra per caminar-hi per sobre. Al final és el procediment que s'ha de seguir, col·locar tota aquesta terra, després col·locar llambordines, després a veure si a l'edició us col·loco una foto aquí a l'esquerra ben bonica de
Bueno, si em puc fer una mica, perquè us pugueu fer una mica la idea del que em refereixo, veient un dels renders, i li podeu donar un cop d'ull per veure com anirà quedant i per què ara mateix té aquest aspecte. Per què té aquest aspecte? De fet, tenen aquí la màquina que aixafa tota la part de la terra que van deixant anar i ho van fent per capes. Deixen anar primer una capa, la compacten i després llencen una altra i van fent a poc a poc. Doncs ja veieu com van avançant, tenim una de les parts excavadores probablement per anar repartint tot el que es necessiti i a la part de sota d'aquesta fàbrica de mosquits tenim ja molts treballadors. Estan tornant a muntar les valles o no? Sembla que sí, Bueno, les tanques, compte, que ja teníem algun dels Pompeu Fabra anant a comentaris a posar les tanques. Tranquils, que m'equivocaré més vegades. No passa res, tindreu oportunitats. Doncs sembla que ja queda poc perquè comencin a col·locar les tanques, com a mínim aquí les estaven tancant aquesta zona. I ja veieu com està acabant. Molts treballadors tenen l'accés al pàrquing per aquestes escales, ja hi accedeixen. Mira, per aquí just, aquestes escales d'aquí, serà un dels accessos al pàrquing. Tenim molta terra aquí repartida i aquí tenim una bomba, ara sí, atacant aquesta cantonadeta que ja l'estan donant canya, l'havien deixat una mica abandonada, la part que queda més tocant a travessera de les Corts perquè havien de fer la derivació de les aigües fecals cap al clavegueram just en el carrer on ha d'estar passant aquest cotxe. Doncs ja ho han acabat, han formigonat tota la part superior, l'han alquitranat un altre cop la part del carrer i ja està. Ja sembla que tenim solucionat el tema de la distribució de les aigües fecals i ara sí que ens hi hem posat per feina amb formigonar, tal com esteu veient, aquests murs, aquests espectaculars murs de ferralla, amb tots aquests, quina quantitat de panells d'encofrat col·locats per anar formigonant, totes les bastides, com van treballant. En tots els punts tenim pràcticament tota la zona, tota l'àrea de l'A-2 formigonada, molts pilars també formigonats. Aquí els comencem a veure i pràcticament, com veieu, la part de l'A-2 tota formigonada. Aquesta part d'aquí... Sí, aquesta part d'aquí sembla que també ja estigui formigonada, però ja hagin col·locat ferralla per sobre. I per aquí igual potser queda alguna part, però en general tenim bastant tot formigonat ja, A-2 tenim bastant formigonada. I de fet, a part de veure la quantitat d'escales que encara queden per col·locar els nuclis de mobilitat de la part del lateral, ojo peligro, mireu tota l'estructura, Aquesta estructura l'han muntat en una setmana. I la setmana anterior, recordo que jo vaig passar per darrere d'aquesta tanca, per darrere d'aquesta tanca, a al carrer, i a través d'un forat veiem com estaven col·locant els primers pals metàl·lics de l'estructura, els primers pilarets, i ara ja ho tenim, ja ho tenim tot acabat. D'una tirada, aquí entraràs a gas, directe cap a dins, cap a l'interior. Anirem veient, probablement han de col·locar tanques New Jersey per les parts dels voltants, però, bueno, anem fent feina per aconseguir una habilitació que ens donin permís de primera ocupació i també de retruc-se convertit en un refugi climàtic per tots els treballadors del voltant de la zona. T'amagues allà, no et veu ningú, Compte amb això. Doncs bé, ja hem repassat tota la part del pàrquing, veieu aquesta bomba que continua donant-li canya, aquí al mig tenim fins i tot una grua perquè puguin anar treballant. És una passada el joc de dòmino, el trencaclosques que han d'anar fent per encabir-ho tot. Tenim aquests treballadors d'aquesta zona alta i aquí en tenim alguns més esperant a que passi jo amb el mòbil pel lateral per pispar-me'l, maleïts. No, és broma, és broma. Estan fent la seva feina, aneu fent. A la que passi jo per allà segur que ja han marxat. Doncs bé, repassant tota la zona del pàrquing,
Mireu els muntonets de terra que tenen ja preparats en aquesta zona superior per anar esparcint-los com a la zona baixa. Esperem. Anem a donar un cop d'ull més a la zona de tribuna, on ja comencem a acumular altre cop. Se m'han emmagatzemar panells de formigó, però és bona senyal perquè han d'anar col·locant-los just en aquesta part del córner, així que anem acumulant-los, que els necessitarem. I aquí veiem un camió, després ara, quan donem la volta o quan veiem les càmeres des de la part superior, a veure si han avançat més. Esperem que funcionin bé avui, Va, segur que sí, Barça, segur que les hem posat al dia. Doncs bé, a part d'això, ara sí, mireu quina preciositat. Com sempre, si heu trobat a faltar que ens hauríem d'haver parat en algun punt més, ho podeu deixar als comentaris. I va, som-hi, anem al balcó. Ai, al balcó no, home, al carrer, ara sí. Vinga, va, som-hi cap al